La tarda amb Laura Alcalde. Les 6 i 5 minuts, molt bona tarda i gràcies per ser-hi. Seguim endavant, darrera hora de la tarda de dimarts. I atenció, perquè ara mateix us explicarem què farem fins les 7. Pareu l'orella. Avui és dia de conèixer entitats que treballen a casa nostra i marxarem a tot seguit a Badalona per conèixer la Fundació Ateneu de Sant Roc. De fet, ja ens esperen allà. La cita de l'Apunta Tu ens portarà cap a Girona per conèixer l'exposició Cartells de Cinema. Avui, cita cinematogràfica. I en la recta final del programa és dimarts 23, últim dimarts de mes, i per tant toca fer resum d'acústics. No només dels artistes que ens han visitat al programa, sinó que farem el sumatori musical amb els músics que han visitat l'Estudi 3 de Ràdio Arenys aquest mes. Què us sembla? Ens acompanyeu? Acabarem la tarda amb música, jo no m'ho perdria. Som-hi, arrenquem. Societat il·limitada. Ara mateix les 6 i 6 minuts, arrenquem aquesta última hora, com dèiem, com sempre, descobrint una entitat activa en el nostre territori. Ara fa 50 anys va néixer el barri de Sant Roc a Badalona gràcies a la iniciativa pública, la Fundació Ateneu de Sant Roc. I nosaltres volem ser partícips d'aquest aniversari, així que marxem cap als estudis de Ràdio Ciutat de Badalona per bufar les espelmes. La tarda, amb Ràdio Ciutat de Badalona. 94.4 FM. Saludem en primer lloc al Carles Carvajal. Carles, bona tarda. Bona tarda, Laura, què tal? Molt bé, escolta'm, com ens imaginem el barri de Sant Roc? Explica'ns-ho tu, que coneixes bé. Doncs l'eliminació del barraquisme a Barcelona i Badalona i l'acolliment dels damnificats per les riuades de l'any 1962 van ser les causes de l'arribada de veïns a aquest barri de Badalona. De fet, un 25% de la població era d'ètnia gitana. A la dècada dels 60 es va crear el Centre Social i Cultural de Sant Roc i a finals dels 80 va néixer ja l'Ateneu. Des del 2005 va passar a ser fundació i durant aquest temps treballa per millorar i també, sobretot, dignificar la vida dels veïns al barri de Sant Roc. Avui ens acompanya als estudis de Ràdio Ciutat de Badalona la Pilar López, que és coordinadora de la Fundació Ateneu de Sant Roc. Pilar, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com anem? Molt bé. Fem ara mateix una mica d'història, però com ha evolucionat la Fundació Ateneu avui que parlem de la vostra entitat? Bueno, doncs l'Ateneu ha anat una miqueta creixent i eixamplant els seus espais per donar resposta a les diferents realitats que el barri ha anat vivint en aquests 50 anys de vida que té el barri. El centre social, que va ser el primer, va néixer als 2 o 3 anys d'haver-se donat les primeres claus del barri, o sigui que ja és un llarg recorregut i ha anat adaptant la seva tasca a la realitat que ens envolta. Un barri, en parlarem, que fa aquest any 50 anys. De fet, heu preparat una programació especial, no?, per celebrar-ho. Però d'entrada, parlant de la Fundació, quanta gent la tireu endavant a hores d'ara? Bueno, doncs som un equip de gent que al llarg de l'any podem ser uns 400 voluntaris en tots els projectes que estem treballant, 18 o 19 projectes que estem, i gent remunerada també, o sigui que és un treball allà conjunt en projectes que adrecem amb infants, amb joves, amb adults, vull dir, una miqueta per a tothom. He vist a la memòria del 2015, perquè la gent es faci una idea des de casa, que heu arribat a unes 22.000 persones. Sí, bueno, perquè hi ha projectes que potser són petits, en què participa poca gent, no? Un projecte, doncs, al Centre Obert Infantil, atenem diàriament, són 30 nanos, que semblaria que és poqueta cosa, però després tenim projectes com Cultura o com la Ludoteca, que arriben a moltíssima gent per les fires que muntem al carrer o les activitats que fem més obertes a tot el barri. O sigui que si va sumant, els diferents projectes acaben apareixent aquests números tan grans. El perfil de persones que venen a l'Ateneu, que al dia a dia o setmana rere setmana acudeixen a l'Ateneu, quin seria? Una miqueta de tot, perquè
el barri és molt divers. Comentaves a l'inici població gitana, població també de diferents províncies de l'estat espanyol, però des del 2000 i poc, l'arribada de gent d'arreu, perquè tenim població de Pakistan, del Marroc, de la Xina, Llatinoamèrica, o sigui que en principi els projectes intenten estar oberts a tot tipus de gent. Tu deies ara mateix, el fet d'aquesta immigració, d'aquests nouvinguts al barri de Sant Roc, suposo que també ha comportat un canvi, a la vostra feina? Sí. A principi dels 2000 va ser un temps de replantejament com a Ateneu de com podíem atendre la nova realitat que ens estava trucant a la porta, i vam començar amb projectes d'acollida per a persones nouvingudes a través del tema de la llengua i tot això, i s'han incorporat a la dinàmica que ja portaven a l'Ateneu, d'educació, de formació i també la vessant més cultural. Teniu, però, una especial atenció, sobretot, amb infants i joves al barri, i amb ells porteu a terme diversos programes, no? Sí, sobretot infants i joves potser és pel que més se'ns coneix a l'Ateneu, i també amb una incidència especial en col·lectius en risc d'exclusió social, que seria potser també un punt que nosaltres intentem treballar, de donar sobretot cobertura als nanos i als joves que més ho necessiten en el nostre barri, i tenim diferents projectes, entre ells projectes diaris com el Centre Obert Infantil i de Joves, on els nanos venen a berenar, poden fer deures i treballar des del lleure educatiu, i després tot el tema d'activitats de vacances, que també com a Ateneu tenim molta energia durant els mesos de juliol i agost. Una mica de tot. Pilar, deixa'm dir una cosa, la Fundació Ateneu de Sant Roc porta a terme, ho escoltàvem ara mateix, moltes activitats, però sí que hem de dir una cosa, al barri de Sant Roc moltes vegades, sobretot fora de la ciutat de Badalona, la gent quan dius Sant Roc potser a vegades s'espanta, diguem-ho clar, Sí. Però la tasca que feu entitats com la vostra i d'altres, com per exemple el Consorci, fa una mica que es pugui canviar aquesta imatge, no? Seria també un dels objectius, perquè nosaltres sí que treballem molt, estem ubicats al barri, la nostra feina està molt centrada en els veïns i les veïnes de Sant Roc, però també volem arribar a la ciutat per això que tu comentes, no? De canviar una miqueta la imatge del barri. Per això us passa, quan dius Sant Roc, a vegades la gent fa un pas enrere. Sí, però projectes, com una ludoteca, o com tot el treball que fem des de les arpilleres, no? que donen una miqueta de visibilitat al barri des d'una vessant molt més positiva i molt més de cohesió, jo penso que van fent poquet a poquet canviar aquesta imatge. Hola, Pilar, bona tarda. Hola, bona tarda. Abans de preguntar-te en quines seccions està dividida aquesta fundació, ara que reflexionàveu sobre aquest barri, encara s'ha de continuar lluitant per aquestes imatges que es creen, per la feina que feu cada dia vosaltres. Això va a menys o queda camí per fer? Sempre queda camí per fer, perquè tenim la mala sort que barris com el nostre, si hem de sortir o se'ns ha de conèixer, sempre acaben sortint coses les dolentes, diguem, i de vegades no es fa molta propaganda de totes les coses bones que passen al territori nostre, que tota la part allà de baix, de la perifèria, de la cantonadeta d'allà de Badalona, Déu-n'hi-do, també les coses bones que s'hi fan. Explica'ns, la Fundació està dividida en diverses seccions. Quines serien una mica les més actives? Una mica totes. Intentem sempre des de l'Ateneu, que malgrat infants i joves són com la nineta dels nostres ulls, però no deixar de banda també el tema de formació amb adults i tot el tema de dinamització cultural, que serien com les tres branques, no? El tema infants i joves, formació i acollida més adreçat a adults, i el tema de festes tradicionals, treball directe al carrer i tota aquesta part més de dinamització sociocultural. Destaca, de fet, ens ho ha apuntat el Carles, l'Espai Familiar Elna. És un projecte diari on acompanyeu mares joves amb els seus nadons. Sí, és un dels projectes que últimament li estem donant molta força perquè està resultant una experiència molt positiva, un compartir de mares d'allà del barri diverses, perquè en el grup pots tenir dones pakistaneses, catalanes, d'ètnia gitana, catalanes d'aquí, marroquines, llatinoamericanes. És com un experiment de com la diversitat pot enriquir-nos i pot
a través de la maternitat, unir-nos, no? Descobrir que és molt més el que ens uneix que no pas el que ens separa. Això que deies de la cultura, ara mateix, clar, hi ha cultures que, per exemple, tenir un nen quan ets molt jove, no? Les mares aquestes és habitual. En canvi, aquí, cada vegada, no? Les mares tenen els nens molt més tard, no? Sí, és correcte, això, no? Això et xoca, oi, a vegades? Sí, la veritat és que, bueno, els que estem al barri des de fa temps potser ens hem acostumat, no? Però de quines edats podeu tenir mares? Bueno, ara les que tenim ara no són molt jovenetes, vull dir, de 20, 20 i pico, però n'havíem tingut de 16, de 17, de 15, inclús algunes, depèn una miqueta dels anys, sí. És sorprenent una miqueta per la nostra societat majoritària, però realment encara queda gent que el tema de la maternitat el comencen molt aviadet. I abans, si no vaig errada, has parlat d'uns 400 voluntaris? Sí, no vol dir cada dia, al llarg de tot un any. Ja. Sí. Al llarg de tot un any. I això entenem que la gent de Badalona, de la resta de la ciutat, col·labora, fa de voluntari aquí amb vosaltres? Sí, tenim gent de la ciutat, tenim gent del barri de tota la vida, que ha viscut allà als 50 anys i que part del seu temps el dediquen a l'Ateneu, gent que ve de Barcelona, també, gent jove. Sí, tenim una miqueta de tot. D'entrada també, tu deies abans, hi ha l'espai aquest de ludoteca, un espai, un servei que hi participen infants i joves també de fora del barri. I això fa que moltes vegades aquests joves, aquests infants, vagin al barri de Sant Roc amb naturalitat, per dir-ho d'alguna forma. Sí, pues, l'objectiu del projecte de ludoteca, a part de ser l'espai on els nostres nanos i els nanos del barri gaudeixen d'unes instal·lacions xulíssimes per passar-s'ho superbé amb el joc, no? I treballar el tema de l'educació a través del joc, els matins és un espai que obrim a les escoles, no només de la ciutat, sinó de fora, però clar, la gran majoria de ciutats, d'escoles que venen són de la ciutat. Estava mirant números i és que poden passar al voltant d'uns 2.500, 3.000 nanos al llarg de l'any per la nostra ludoteca d'aquestes escoles. I realment l'objectiu era aquest, donar una imatge positiva i us puc dir que moltes... barreres, no?, una mica? És l'objectiu, sí, perquè, bueno, que hi hagi les generacions de jovent del centre de la ciutat que digui que venir a Sant Roc és el més guai que hi ha, no? Que de fet ja ho diuen. També esteu molt al carrer, com hem comprovat amb aquesta entrevista, molt al carrer al barri de Sant Roc, amb un calendari festiu que feu una mica de festa major del barri moltes vegades. Sí. Bueno, mantenim la idea des dels inicis, el centre social ja va sortir amb aquesta idea de donar la vida al barri, de la festa, del compartir, i la Fundació continua una miqueta amb aquesta idea de sortir al carrer, de descobrir que el carrer és de tots i que pot ser una experiència positiva estar al carrer perquè ens ajuda a compartir. Des de la festa de primavera, no? Per Sant Jordi també. Al Sant Jordi també sortim al carrer, sí, amb paradetes de llibres per totes les escoles i instituts del territori. Sí, bueno, l'aposta aquesta de fer del carrer un espai també educatiu i de compartir, sobretot. I quina és la que més triomfa? En feu diverses, però no sé si hi ha alguna que sigui una mica la més esperada. Bueno, la festa gran al carrer allà a Sant Roc és la Fira Artesania, que fem el primer diumenge de maig, en què normalment hi ha més de 60-70 parades d'entitats del territori, també de fora, artesans, espectacles de castellers, gegants, danses africanes, danses pakistaneses, vull dir, una miqueta de tot, que és com el reflex del que és el barri en el grau màxim, tot concentrat en un matí. Pilar, en tot plegat, Sí. Podríem dir que Sant Roc és un barri oblidat o desconegut per a molts? Jo penso que és conegut en una vessant i desconegut en una vida molt forta de la gent i de que la diversitat no sempre és font de conflicte, sinó també és font de convivència i potser aquesta part no... Hi ha coses molt positives, perquè, per exemple, a Sant Roc, a la biblioteca, hi ha un fons flamenc que és impressionant, que és un dels més importants que hi ha a l'Estat, per exemple, Sí. I que molta gent potser no ho sap, això, I tenim un munt de serveis, a part de la biblioteca, que és el cívic, residència d'avis, que és el d'avis, vull dir que estem molt bé i potser aquesta part no es coneix tant, no? La gent potser només coneix el Jorge Javier que hi va viure, Hi va viure, ja fa anys, sí. Pilar López, coordinadora de la Fundació Ateneu de Sant Roc, moltíssimes gràcies. Felicitats per aquests 50 anys i sobretot enhorabona per la feina tan important que feu. Moltes gràcies a vosaltres.